Doncs benvinguts de nou, ja hi tornem a ser aquí i a més seguim encara amb aquesta AFC Oest, amb ja el segon equip de l'Oest, de la costa oest de l'AFC, i avui no tenim altres que els senyors de l'alçada, els Denver Broncos, i per parlar-ne una miqueta ens acompanya el Xavi. Com estàs, Xavi? Hola, bona tarda. Doncs bé, encantat de parlar d'algú que ens agrada sempre, que és el futbol americà i més els Broncos, doncs escolta, encantat. Em faci falta, allà anem. Genial, genial. Doncs vinga, no hi ha millor lloc que aquí per parlar dels Broncos. I bé, volíem començar una miqueta preguntant, a veure, doncs la temporada passada, que recordem, va ser un rècord de 5-12, una miqueta decepcionant amb nou entrenador, però bueno, ara teniu nou entrenador, però bueno, la temporada passada, com la resumiries? Què n'extreus de positiu? Què creus com van ser aquests Broncos? Bueno, la temporada passada ja vam veure una mica, va ser un absolut desastre, no? Ja començant pel primer partit que van tenir contra Seattle en tot el hype de la tornada de Russell Wilson i van ser incapaços des de la llar de 20 de anotar touchdown, no? Bueno, era el primer partit, ja que una canxa i tal, però ja es va veure des del primer partit que, bueno, la temporada podia pintar desastre, cosa que es van a confirmar, que ja no recordo si va ser el segon o tercer partit ja, la pròpia afició de Denver estava xiulant a l'equip i desesperant-se amb l'equip, no? O sigui, la temporada realment passava a ser un desastre que no va rotllar l'atac en cap moment, l'estaff, ja també, bueno, ara ja Sean Payton també va rajar una mica sobre l'estaff, no? I potser no rajaré tampoc, perquè suposo que ningú fa tot això amb mala fe, simplement pues, a vegades que no es pot o no s'ha fet persones, però no van arribar a calar. I llavors això, pues, va ser absolut desastre. L'únic bo que jo rescato de la temporada, de la passada temporada, és que, bueno, que van venir a Londres els Broncos i van poder gaudir un partit a Londres del nostre equip, dels Broncos, que es van veure en directe. És un dels pocs partits que van guanyar, el qual ens van passar a pipa, no, però també va començar una miqueta així, van veure pues, també a Trevor Lawrence, a mi m'encanta també el noi aquest de Jaguars, el running back, que també running backs, pues, es van quedar sense, no tenien res. O sigui, va ser un desastre absolut la temporada passada, perquè entre lesions i mala sort, i si els coaches no saben tocar la tecla bé, doncs, un desastre. I que a nivell d'això, ja és el primer partit que es veia clar que, bueno, potser no tan clar, s'esperava que pogués canviar coses, però no, hasta que no va marxar Hackett una mica, l'equip no va remuntar. En els dos últims partits que va fer el meu coach, que estava allà, bueno, a menys d'això igual, contra Kansas i contra Chargers, l'altre equip de divisió, pues, van aconseguir guanyar i, bueno, va ser cada la temporada maquillant una mica les coses, però estava clar que havia de canviar moltes coses. A més, va entrar també una nova direcció, amb la família Walter Payton, també de Walmart, i havia de canviar moltes coses. Era un any que s'esperava molt i al final pues, no ha arribat res. O no va arribar res, vaja. Bueno, un bon pic de draft, no? Això sí que us va deixar. Perquè amb tot el que es va gastar per Russell Wilson teníem ronda a la tercera. Bueno, vull dir que ja hi havia molta cosa bona a agafar. O sigui, Wilson es va hipotecar bastant. Això també és cert. Perquè i el Wilson, en el seu primer any com a Bronco, com el valores? Ja no tant l'equip, sinó ell, perquè, bueno, de fet, com digues ara justament el super trade per Wilson i s'inverteix tant. El primer any, què tal? Bueno, pues el primer any tenia moltes expectatives, no? Semblava que un tio que guanyava el Super Bowl, no era de fer Pro Bowler, era un tio que havia fet una trajectòria, té un bagatge a la NFL que l'ha de demostrar. En aquell moment, jo ja no sé fins a quin punt seria cosa d'ell o cosa de l'estat, que no connectava amb ningú, fallava les jugades, vull dir, no es veia ell. L'any passat, ara, mirant en perspectiva, és veritat que se'l veia molt passat de pes. Ara aquest any en l'off-season s'ha vist que s'ha posat més en forma i tal, bueno, això el pot ajudar, no? També bueno, s'han llegit moltes coses, que venien plan d'estrellita, de que, bueno, va ensenyar-li highlights al seu, això, bueno, això forma part de la salsa rosa, no? El futbol, tampoc no entraré molt si és veritat o no, però bueno, la veritat és que els companys també en algun partit es va veure que li cridaven a ell, inclús de com a defensa. Tens una defensa top, com vas tenir l'any passat, que va estar a un nivell molt alt, i la tal no et carbura, et desespera. Et desespera contra els Ravens, va ser només van aconseguir que metessin 10 punts, i tu en fas 9. I home, si aconsegueixes per als Ravens que et facin només 10 punts, a veure que es va lesionar la Lamar Jackson i tot el que vulgui,
però no és capaç de fer 14 i és un desastre. No sé, va lesionar també dos partits, es va comentar que Wilson va jugar lesionat de l'espatlla i tal, bueno, sembla que s'ha recuperat, no van ser, quan tot va malament, tot sempre falla, que si quart quart, que si tot, no es pot lluitar això contra el futbol, el moment en què viva no va ser el millor que Wilson l'any passat. Sí, no? Pot ser una mica de bucle negatiu que com comentes, ja sol passar en aquests equips NFL, quan les coses ja no comencen a rutllar des del principi, sí. es van complicant. Però bé, deixem el passat en el passat, anem a centrar-nos més en el que ens ve. I d'aquesta agència lliure, què destacaries? Més enllà, potser podríem començar, no?, amb el gran moviment, que és el nou entrenador, Sean Payton, tornant d'una retirada momentània. Però també, quines altres coses destacaries a part de Sean Payton? Bueno, pues sí, exactament. Primer, com Sean Payton, que un home que no necessita presentació, que tothom vol conèixer a la NFL. Però hi ha moviments interessants per mi. El primer està Callen, el jugador de Cardinals, que ha vingut. ¿Vale? Crec que és un bon fitxatge per reforçar la línia defensiva. No que necessitàvem un edge rusher i ha vingut a reforçar. També un altre bon fitxatge que hem fet aquest any, bueno, tot això a l'off-season, a l'agència lliure, perdó. Ben Powers, el guàrdia, també està una mica de pes a la línia perquè la línia d'atac l'any passat no va funcionar, ja que no protegien a Wilson per res, i bueno, necessitava una miqueta de pes també. I l'altre últim fitxatge que s'ha fet ara fa poc, ja que s'ha fet una defensa lliure, el Frank Clark, el jugador que ha vingut dels Kansas City Chiefs, també a mi em sembla un bon fitxatge i bueno, que li pot donar també molt de pes a la defensa, que necessitem també una mica més després de la sortida de Bradley Chubb quan va marxar a Miami a final ja quasi dels fitxatges. Bueno, van treure un pic, però bueno, era un jugador molt important i no tenien substitut. Bueno, potser amb Callen i tal, i Frank Clark, però li pot donar una altra visió a la línia de defensa. Jo crec que això pot estar. A mi és el que més m'ha agradat, juntament amb Ben Powers. També podem destacar, si vols, el running back, el Samje Perine, que ve de Bengals, però bueno, ve a reforçar una mica a Javonte Williams, una mica de dupla, no que necessiten per anar-se a canviar, jo crec que també pot ser un bon fitxatge. És un dels que més destacaria de l'agència lliure, que els que més ens feien falta, vaja. Perquè creus que encara hi podria haver algun moviment més? Hi ha algun forat de cara al training camp que està començant ara ja des de fa uns dies, que diguis, bueno, aquí encara jo crec que a la que comenci temporada podria caure algun jugador més? Sí, es podria mirar també, sobretot en la línia ofensiva, que té necessitat una mica més de reforç, no? Va insistir molt Sean Payton que l'any passat la línia va ser un desastre, i aquest any s'ha treballat una mica en reforçar la línia ofensiva dels Broncos. Sí, suposo que si tenen una oferta interessant de mercat o una cosa així, podria ser... Bueno, també escoltar aquí Nick Bosa, ha dit que ha dit que el darrer lugar, perquè aquí sempre hi ha res, un braç a sobre, ningú li diria que no, però bueno, sent realistes no. Home, potser també les oportunitats de running backs que tenen, que estan així, que no sabem què passarà, potser un running back per complementar Javonte Williams amb més experiència, podria caure, s'ha comentat que Dalvin Cook, que sembla que va per els prestos, o inclús l'Ezequiel, també s'ha comentat, que no sé el nom, però bueno, no crec que caigui més. Com a molt, si sempre hi és realista, reforçar una miqueta la línia de detall. Hi ha un cornerback també que falta profunditat, tot i que pensa el Patrick Surtain, que és un canal de director, no realista, és una miqueta més de profunditat. Línia i cornerback, és el que podria fer alguna coseta si veu alguna oportunitat interessant de mercat, que és perfecte. Bueno, i ara passant potser una miqueta més això, no?, que comentem abans, a Sean Payton, l'entrenador, què esperes que aporti a l'equip? Perquè passeu de Nathaniel Harris, evidentment, eminentment ofensiu, a Payton, que tot i que ha tingut grans quarterbacks i ha fet bons atacs, diguéssim, com a entrenador en cap, però principalment ell és conegut per ser un entrenador més de la parcel·la defensiva, no? Sí, sobretot perquè s'espera una mica d'aquest any del Sean Payton aquí, bueno, aquí, a veure que viene, com estem fent, s'espera una mica això, que ell no sigui com el vestuari, no? Que sigui un any de posar ordre i sobretot d'intentar que resulti Russell Wilson, de veure si pot servir o no. Ell ho ha d'intentar, que si serveix ho posarà, i si no, doncs no li tindrà el pols. És un home que té una experiència sobrada, vull dir que té aquesta, no sé com dir-ho, aquest caché per poder dir, no juega, vull dir, i luego Tom Brady que no juga, ¿no? Pues Russell Wilson no es Tom Brady, pero es un entrenador que dice, oye, no vas a jugar más.
sobretot s'espera que posi ordre, no?, en atac i ordre el vestuari, també una mica que s'espera d'ell, i bueno, intentar guanyar partits, almenys si no arriba als playoffs, arriba el més a prop possible. L'any passat va ser un desastre, s'espera, bueno, si s'entén, si funciona Wilson, jo crec que la gent esperarà arribar a playoffs, i veiem que ja és un desastre com l'any passat, i la jornada 7 ja està fent prova que cada l'any que ve, ja ha fitxat quarterback el Jason Steven també, que l'ha fitxat de ser un quarterback com un bienvenido, que tienes otro detrás, o te espabilas o por tu lado, y nadie tendrá el post, ¿no? Llavors, bueno, espera això, ordre i intentar classificar l'equip al playoff. A la Wildcard, evidentment, en aquesta divisió ja se sap que Kansas City en el San Mahon, pues ja salvo desastre mayúsculo que pasaran primer, pues ja que lluitar pel segon puesto amb Chargers o Raiders, aviam com està la cosa. És on estarà la nostra intentar classificar-nos per la Wildcard, almenys entre playoff. I un cop allà, pues ja veurem què passa, però des del 2015 que van guanyar el Super Bowl, que no han tornat a entrar a playoff mai més. Doncs sí, doncs mira, ja són 8 anyets, no? Ja comença a ser hora. Però abans d'entrar ja amb més profunditat a la pròxima temporada, volia passar una miqueta pel draft, que com comentaves, fins la tercera ronda, començament de la tercera ronda, almenys per sort, no teniu pic. Més enllà de noms concrets, perquè tots sabem que a partir de tercera ronda, per tercera ronda, mira, encara pots treure algo profitable, no? Però a partir de la quarta és totalment ja bastanta loteria i mira, si toca, doncs millor, però no castigarem a ningú per no encertar-la una quarta o cinquena. Però, bueno, tu què en destacaries, ja sigui posicions, ja sigui noms, quines coses t'han agradat d'aquest draft? Pues mira, el primer que hem reposat el cos de receptors, que aquest any també s'està parlant molt, que pot ser un cos de receptors potent, amb el Jerry Judy, Fitzpatrick, també el Cortland Sutton, poden estar bé. Vam fitxar a segona ronda, ara que ho estem mirant aquí que tenim l'ordinador, a la segona ronda vam fitxar Marvin Mims, un receptor de Oklahoma, però no, que pot portar el seu primer any, però parlen que és bastant bo. Aquest receptor, després vam fitxar també un linebacker, que també va en aquest coaches, però tenim a Alex Singleton, que jo crec que també és un dels bons fitxatges que he fet en aquesta off-season, però bueno, pot anar agafant rodatge sense haver de patir de la pressió de que és el linebacker titular, no? I potser també es parla molt del safety de J.L. Skinner, també es parla que és bastant bo, que diuen que tot i ser de sisena ronda, un safety, pues també tenim el Justin Simmons, pues bueno, també pot anar agafant experiència de rodatges en rookie, pues bueno, pues poc a poc com entren als partits. I com a curiositat, és que van fitxar, van agafar el draft, no sé si s'ha fet res per finalment, no? Això no m'ha acordat, Rudy Moss, que era un cornerback, i és l'únic cornerback blanc que hi ha ara mateix a la lliga, en el training camp i tal. No sé si ha acabat fent roster, ara mateix ho desconnecto, sí que va parlar molt, però que era l'únic cornerback que té blanc a la lliga, perquè tots són negres. Que m'hi de faltar, no? Sí. Més ràpida i tenia aquella, bueno, s'ha ficat en una posició difícil, cornerback, no? Perquè el cornerback sempre ha d'estar darrere del receptor, i clar, i de receptors a la lliga n'hi ha de molt bons que seguirà pues, el fan que trenquen. I que, bueno, veurem aviam com això, però sobretot això, el receptor, el linebacker i el safety, tot i que va ser en una ronda, jo i l'Skinner, a mi m'agraden força aquests fitxatges. Bueno, prometen, a mi els prometen. Pues, un cop entres a NFL, és que el món canvia. A la universitat, que tothom és bo, fa bons números, però arribes a NFL i, amigos, esto es otro mundo. S'ha d'agafar rodatge a poc a poc i anar bé. Bueno, doncs, un bon resum d'aquest draft, la veritat, el que comentes és bastant complet, receptors, linebackers, cornerbacks blancs, o sigui, una miqueta de tot. Doncs bé, va, fiquem-nos ja... Digues, acaba. Que amb els pocs pits que teníem uns 4 o 5, s'ha fet un bon fitxatge, són fets en això també, en el moment de draftejar, també que va estar allà al frente, no? En el War Room estava allà dirigint, amb els pocs pits que tens, bueno, pues has de treure, que a partir de quarta, cinquena ronda, bueno, és una loteria, aviam com surt, i ningú et dirà, o sigui, no esperes que tot surti com Brady, no? Aviam, si almenys fan cost d'aquí, no? I corre, i diuen, pues bueno, pues ja això que treus, però bueno, ha sigut un bon draft, també hi ha tot el que he llegit, pues parlen de grado B de draft, i donen una bona versió de... Clar, jo de col·legs m'entenc, jo m'he llegit que ficaven per sortir més lligadors. Bueno, dona,
normalment els experts ja l'encerten bastant, així que esperem a veure si com a mínim algun d'aquestes rondes tardies acaba també tenint un bon paper en l'equip. Però com comentava, ja ficant-nos ja de ple en aquesta propera temporada, pel nou entrenador, pel quarterback i per les reforços que han arribat. Abans parlaves d'entrar a playoff. Aquests han de ser els objectius? L'objectiu final tindrà que ser entrar a playoff, no? L'objectiu jo crec que aquest any, si som realistes, és consolidar l'equip, no? Intentar fer un bon equip de cara al futur. No? La hipoteca de Russell Wilson, que sense quasi haver jugat va renovar tants anys, lastra molt l'equip, això és veritat. Doncs aquest any ha de ser per posar ordre i començar a veure coses. No és difícil superar guanyar 5 partits, pitjor no pot fer amb Sean Payton, no? Si fas pitjor ja, que també té requisits entrenar, però no crec que sigui el cas. Llavors pot intentar parlar, hi ha gent que parla de segona, tercera posició d'això, també depèn dels altres equips, no depèn només de nosaltres. Sí que és veritat que els 3 primers partits, 4 que tenim aquesta temporada són bastant assequibles, no? Que aquí a veure si l'equip comença a rotllar, i a partir de la quarta setmana es complica una mica ja el calendari, no? De fet, la cinquena setmana ja jugues contra el Jets, Aaron Rodgers, no? I també es parla que pot ser un d'això. Jo crec que en els 4 primers partits que tenim, que són partits contra, no recordo, contra Chicago, algun mes així, i Browns, no recordo, jo estava llegint, els 4 primers partits que tenim aquesta temporada són els més assequibles. Llavors, en aquests 4 primers partits, pues el plantejarà si apuntes a playoff o dius, bueno, anem a construir. A mi no queda òptic, si que quedes tercer, però no queda ridícul com l'any passat, i sobretot el dia de Nadal, que els Rams es van ficar 53 punts, i això que també va ser imperdonable, no donar el dinar de Nadal. Bueno, nosotros no dinar, perquè ja quasi matinada, no? Però bueno, això els americans els donar el dinar de Nadal. Sí, una mica sí, però entrant a playoff com a segon o com a tercer de wildcard, evidentment, això et situa un cop a dintre una miqueta, en una posició una miqueta complicada. Llavors entenc que l'objectiu, si fos l'objectiu màxim a nivell de resultats, és entrar i fins aquí, no? Ja amb això ja seria la guinda en un any que, com comentaves, igual el més important és assentar bé aquest equip. Tot i que la defensa, en principi, ja com comentaves abans, l'any passat ja es va veure bastant potent, com a mínim, així que es tractaria només d'assentar, sobretot, aquest atac, no? Sí, la idea és exacte, s'assenta una mica l'atac i comença a treballar, això que et deia abans, si hi ha equips, per exemple, que si vas aconseguir parar que no s'atessin 14 punts, si no ets capaç de fer 16, 17, 21 punts, que no estàs en el joc. Però si la defensa manté el nivell que vam mostrar l'any passat, doncs hi ha possibilitat d'intentar entrar com a segons, inclús els Kansas City, per un moment que vam estar a una limitació a l'últim partit, i al final, bueno, són els Kansas City i tens complicat, no? Perquè està Mahomes és el millor quarterback i el segon és Mahomes Cojo. Que no, tot això no pot dir, almenys intentar entrar segon, no? Intentar entrar segon, entrar a playoffs, i la veritat que sempre és el wildcard, que és molt més complicat, perquè toquen ja equips més potents i bueno, l'FP aquest any també està molt potent. Pensa que al contrari, tens també els Bills, tens els Jets, i tens equips molt potents. Llavors, es pot intentar, tot depèn de concluir, però almenys jo crec que l'objectiu, si aquests 4 primers partits van bé, seria intentar entrar a playoffs i veure un partit de playoffs, i després a partir d'aquí, bueno, pues ja veurem, no? Anar a aquests jugadors a fer una experiència, perquè clar, el Patrick Surtain i tota aquesta gent que són tan bons no han jugat mai en playoffs, i bueno, suposo que com tots els jugadors volen guanyar i evidentment arribar a playoffs, estàs allà i ja estàs en més mercat. Sí, no, la veritat és que és un objectiu realista, no és fàcil perquè és un equip, com comentes tu, no? Començar una mica de zero, no és fàcil, però totalment realista. Però bé, abans de marxar jo et volia preguntar amb aquesta polèmica que ha sortit els últims dies, suposo que ja t'imagines una miqueta per on va, no? De Sean Payton despotricant una miqueta de Nathaniel Harris i després Aaron Rodgers contestant-li. Com ho veu això des de la perspectiva d'un fan de Broncos? Bueno, a ver, l'entrenador, jo crec que potser si ho analitzes en fred, ¿no? En cada posició de tiene toda razón, aquest no va fer el que sigui, vale, això. Després ha demanat disculpes, el dia següent ha demanat disculpes, Sean Payton va dir que potser s'havia excedit.
Quan ser comentaris, jo documentarista de televisió, el típic que sense saber de res, pues comentes i tal, tot i que ell va comentar que havia parlat amb gent d'estat i que l'havien dit que, bueno, després també és molt de ser el juego del telèfon, de lo que l'havien dit o lo que realment va passar. Està clar que algú va passar perquè l'equip va rotllar, no? I la persona va descalçar el partit, ara contra millor, a la setmana següent, bueno, que li donen una altra xispa, no? També, bueno, pues Aaron Rodgers, evidentment, defensant el seu amic, perquè van estar molts anys junts a Green Bay. De fet, es parlava també l'any passat que venia a tenir el Hackett perquè es volien portar en Rodgers i ja no sortir, pues va venir Russell Wilson, no? I bé, pues això, jo crec que al final és l'escalfament que un diu quan està aquí entre amics, com si va parlant tu i amb una barbaritat, no? I després la gent, hòstia, però tu t'ho das compte que has dit tu? Pues igual, pensant en Fred, no? Ell després, quan es va veure, es va arrepentir, ja s'havia passat una miqueta en els comentaris, però bueno, potser si hagués sigut més diplomàtic, com diu, pues hagués causat una altra impressió. Està clar que no va ser una bona temporada, algo fallava, no? De fet, inclús va dir això, que no permitiria más que el quarterback en el curso de dicho, trajera sus patentos, no te pone que llevar de aquí entrenas como todo el mundo y esto de la sala de todo eso está bien que tiene que hacer, bueno, pues va a ser más permisivo. Y al final, si un coach de la NFL se aprende, pues ser coach, porque no tenés. Y acá también la palabra que iba a contra el Sean Payton, ya que toma ya un entrenamiento de ser coach, pero utilizamos difícil por lo menos, ¿no? Si una evidencia ya cuenta que esta palabra, pues usted no, y por eso como coordinador ofensivo allá en New York, como va fer a Green Bay, pues, quan a veure, pues, ja sabem que no és el mateix ser coordinador que passar a ser head coach, que allà és molt més complicat. Amb els Browns també ho hem vist amb el coach Black, no? Que és un excel·lent coordinador defensiu, no? I ara sembla que falla una miqueta, però bé, és una altra cosa. Sí, no? No, però sí, totalment són tasques diferents, no? Una mica potser més tàctica i el de head coach, pues ja allí ho englobes tot, des de tàctica, tracte amb jugadors, manejar la resta de l'estaf, vull dir que és una tasca que amb unes habilitats pot ser una mica més diferents i evidentment això doncs pots destacar en un lloc amb unes habilitats i faltar-te en unes altres que quan faltes allí no tens. Doncs bé, Xavi, jo crec que ho hem cobert tot, fins i tot una miqueta d'actualitat dels Broncos amb aquesta última polèmica. Així que bé, encantat de tenir-te aquí i ja sabem que quan vulguem parlar una miqueta de Broncos doncs tirarem una corda per sempre que vulguis venir, que això és saquerisme i aquí la casa de tothom i amb la porta oberta. I tant, pues és el dia de comprar. Sempre que necessito algo de Broncos, pues em puc trucar, però i parlar, jo encantat de parlar de futbol i més de Broncos. Un plaer, m'ho he passat molt bé parlant i bueno, pues això, un plaer. I moltes gràcies per comptar amb mi. Res, moltes gràcies i a la resta, doncs res, atents perquè encara ens queden 2 rivals més divisionals d'aquests Broncos i un, doncs el que comentava el Xavi, no? Que segurament estarà en dura pugna amb ells, més enllà dels Kansas City que sí que semblen una miqueta per sobre de tots. Res, ens seguim veient. Fins a la pròxima. Sí.